El Consorci Besòs Tordera segueix treballant per potenciar els entorns naturals del territori. La darrera actuació s'ha fet al voltant de la Riera de Caldes amb el riu Besòs. En aquest emplaçament s'ha creat una illa que permet millorar la biodiversitat de la zona. Una de les actuacions entorn de l'aigua barreig de la Riera de Caldes amb el riu Besòs ha estat la creació d'aquest braç secundari amb flux permanent d'aigua. Aquest segon braç permet crear una illa entre el riu i el canal, que esdevé un enclavament perfecte per a millorar la biodiversitat de la zona, especialment pensant també en la llúdriga. En aquest mateix sentit, també s'ha fet aquesta bassa, pensada per amfibis i rèptils aquàtics. Aquestes dues actuacions del Consorci Besòs Tordera i la Fundació Ribus s'anomena restauració fluvial, o el que és el mateix, diversificar els ambients aquàtics. L'objectiu també ha estat sobretot de cara a afavorir la població de llúdriga, no? Que trobem doncs, bàsicament diferents poblacions en rius tributaris i que per tant posar en aquest punt entremig una actuació per afavorir aquests hàbitats fluvials amb refugis doncs, que pugui permetre que si la llúdriga doncs, està de pas en aquests espais doncs, pugui trobar zones d'alimentació i de refugi. Amb aquesta actuació també s'ha treballat per eliminar espècies invasores, com la canya americana, molt present en aquesta zona. La creació d'aquests espais ajuda que el riu pugui guanyar terreny. Anar retirant i anar donant les capacitats de que el riu pugui recuperar el seu entorn i el seu espai i, a part, les seves espècies que toca, no? Ara, malauradament, doncs estem en una àrea que està molt antropitzada, és a dir, que els humans aquí han deixat molt la petjada, i doncs amb aquestes petites taques que anem fent, això servirà com un nòdul d'expansió. Per donar a conèixer a la ciutadania aquesta actuació, gràcies al projecte de divulgació H2O Connecta, s'ha fet una visita guiada on s'ha explicat amb tot detall l'estat actual del riu i la importància de les actuacions que s'hi han fet.